L'Escola d'Hostaleria i Restauració de l'Institut Joan Ramon Benaprés està formant els futurs cuiners perquè parin especial atenció als productes amb denominació d'origen. Aquesta setmana han abordat les possibilitats de la mongeta del ganxet. Nosaltres vam fer uns quants grups i llavors ho vam cuinar i vam mirar de fer-ho cada alumne un tipus de diferent, amb diferents ingredients, diferents tipus de cocció i de més. Nosaltres vam triar l'olla, o sigui, la cuina tradicional, i vam provar de fer-lo a foc lent i, diguem, una estoneta, o sigui, per veure el tipus de cocció que tenia i comparar amb els altres alumnes. No és el mateix un alumne assolir uns coneixements que tu li expliquis això és així, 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 i potser a casa, per diferents motius, no pot tractar-ho. En canvi, aquí a l'escola intentem tractar tot tipus de producte sempre que estigui dins de la denominació d'origen Catalunya per potenciar també una mica el producte, ja que és una assignatura que tenen i han de saber. Els responsables de la mongeta del ganxet admeten que han de fer molta pedagogia, sobretot per explicar quina cocció és l'adient. S'ha posat la moda del producte al dente. Les verdures, doncs, al dente, no? I pretenen que la llegum, en aquest cas la mongeta, doncs, sigui al dente. I el dente és esgarrifosa. És a dir, la mongeta té tres processos. La granulosa, quan la cous, està en punt granulós, un punt pastós i un punt cremós. És a dir, diversos processos de cocció, no? Hi ha qui es pensa que quan és granulosa ja la tenim al dente i ja n'hi ha prou. Això és immengible, és esgarrifosa. La pastosa és molesta de menjar. Per tant, aquella cremosa que ens la posem a la boca i se'ns fon a la boca, aquesta és la correcta. Arribar a aquest punt vol temps, i a vegades el que no vol és temps, no? Jo sempre els comparo, que ara volem fer carn feta al forn a baixa temperatura en 8 o 10 hores, per què no fem la mongeta a baixa temperatura i més temps? Alguns dels alumnes ja han descobert en la cocció al forn, a baixa temperatura i llarga durada, un dels millors sistemes per cuinar la mongeta del ganxet. Hem fet la cocció al forn i aquesta quedava bé, perquè la mongeta no es trenca, per l'ebullició i tal, no es trenca la mongeta i queda entera. I bullir-la amb aigua, hi havia algunes que es trencaven i unes altres havíem d'anar molt de compte perquè es trencaven bastant i es pelaven. Els productors de mongeta del ganxet també posen en valor davant dels futurs cuiners la feina artesanal sostenible i de proximitat. És molt important que coneixin el producte que tenen al costat de casa, el de proximitat. Això és bàsic. I és bàsic també que coneixin les temporalitats dels productes, és a dir, han de saber quan es cull la mongeta i fins quan la podem consumir, no? Això és important. El que hem de procurar és que els pagesos del costat de casa visquin de l'agricultura. Els alumnes valoren especialment aquesta formació en productes particulars de cara a les seves pròximes experiències laborals. Per anar coneixent més productes de la terra, per saber quins productes tenim amb denominació d'origen, i també perquè són productes més bons que surten plats millors amb millors qualitats.